directe volem traslladar-vos dues preguntes. La primera, amb la independència, Catalunya és viable econòmicament? Li traslladem la pregunta al Xavier. Què, Xavier? Home, sí, o sigui, no hi ha la dimensió, el tamany dels països no està relacionat amb si poden ser, diguem, viables o no. Hem vist a la llista de competitivitat, per exemple, a dalt de tot, el número 1 és un país que té d'àrea més o menys 40.000 quilòmetres quadrats i 6 milions d'habitants. Hi ha Finlàndia, que també té 6 milions d'habitants, que té la Nòquia, diguem-ne. I aquest país, que es diu Suïssa, és igual, de tamany igual que Catalunya, geogràficament, i de població, i en canvi és el país, un dels països més rics del món i el més competitiu del món. O sigui que si, no hi ha cap raó per no que si Joan Laporta, per exemple, guanyés les eleccions ara al mes de novembre i que va dir que la independència la proclamaria al gener, econòmicament no seria un problema. Potser n'hi hauríem d'altres. Potser n'hi hauríem d'altres. Podria ser conseller d'Economia o ministre, perquè després igual seria ministre. A veure, no té per què haver-hi un gran problema, perquè, insisteixo, hi ha països igual de grans o més petits que no només són viables, sinó que són molt més rics que nosaltres. El que sí que, ja que estàvem parlant del tema fiscal, s'ha de recordar que en la mesura que Catalunya forma part d'Espanya, hi ha molts diners que paguen els ciutadans de Catalunya i les empreses de Catalunya que se'n van a Madrid i mai no tornen. I aquests números són bastant grossos. De fet, més del 35%, és a dir, la tercera part dels impostos que pagueu vosaltres, que paguen aquestes senyores, que pago jo, la tercera part dels impostos que paguem se'n va cap a Madrid i mai torna. Se'n va després a subsidiar jo què sé, coses a altres comunitats autònomes, o bé a subsidiar els ministeris, o bé a subsidiar el salari del rei, que és una persona molt important, però tot això no torna a Catalunya. Una tercera part dels diners que paguem amb impostos als catalans. Òbviament, tot això no passaria. Tot això no passaria. Tots aquests diners es quedarien aquí i, per tant, es podrien fer moltíssimes coses, moltíssimes més coses, i en aquest sentit no només seria viable, sinó que segurament hi sortiríem guanyant. Molt bé.